Benvinguts al racó poètic de la gata lletra ferida. Aquest poema es titula Objectes. A vegades he desitjat ser un objecte inert, sense expressió, sense il·lusió. Ho he desitjat amb totes les meues forces, quan no volia ésser, quan no volia passejar entre els humans. Volia ser objecte perquè no volia morir del tot. Pretenia observar el món sent una pedra, el fanal d'un parc, el bolígraf d'un nen o de la vaixella, un plat. Sortir de mi era un passeig casual, una cita cegues en un món visceral. Els meus ulls trencaven la barrera sòlida i em convertia en objecte sense preocupacions ni mal de caps. Quan m'avorrien els humans, sols em cabia estimar tot allò que em despertava curiositat. Potser aquesta confessió m'aboca a una bogeria estranya, amb múltiples personalitats. Però és fàcil intuir aquest joc. Em donava llibertat per escodrinyar. Triava els objectes a consciència. Els imaginava sota la cremor del sol, sota la pluja intermitent o colpejats sense mesura pel vent. Arribava a conclusions estranyes. No era fàcil ser pedra, però sentia la immortalitat amb la seva duresa. Estimava ser una fulla caduca d'una betula berrucosa, quan la imminent mort de la tardor m'injectava de vida. Del llapis d'un nen sentia l'escalfor de la torpesa, que encara no intuïa la futura decepció. Les seues dents de llet no em provocaven cap dolor. Els mossos eren tendres i humits a parts iguals. Gaudia tant sent el fanal d'un parc. Embolicava converses i amargues confessions i besades que no anaven més enllà d'aquell cantó. Em commovia l'essència del pobre ser humà, que dormia en un banc sota la llum d'un fanal, somiant la vida que potser tenia jo. De tant en tant encara jugue a ser objecte i em repte tindre un cor més gran, on capi el sentiment de no ser sols humà. Però el trellat aigualit em pertorba la consciència i una culpabilitat aliena al meu desig em diu que ja n'hi ha prou d'estupideses, que em toca viure entre humans, que em resigne a ser igual i anar pel mateix camí. Beneït trellat, hauràs de fingir, perquè qui sap el per què. Em van voler parir així.